Aqui Jair Domingues. Atrevo Jair. Aqui Peyo. Aqui Neus Rosé. Atreveu com paz? Do Neus Munga. Tenim um codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1815, Valseca, Segòvia, Espanya. Segòvia, Espanya, eh? Segòvia, Espanya, i aquesta musiqueta no pinta comèdia. El nostre protagonista d'avui es diu Pedro González Velasco i és fill de dos pobres camperols que es dediquen a netejar cors de porcs. Bueno, clar, Segòvia, eh? Amb el cochinillo segoviano. Sí. Aquella barbaritat, eh? Com parteixes amb un plat. Què vols dir, parteixes amb un plat? No has vist mai, això? No. Porten el berro aquell fregit. Sí, bueno, el berro. Fet al forn. És un garrí petit. I llavors ve el jefe amb un plat i està tan ben cuit que el parteix amb el plat, eh? Ah. Te'l serveix tal qual amb el plat, eh? Te'l fot allà. Menja, nano! Ja t'he explicat alguna vegada quins porcs van a parar al cochinillo segoviano, eh? Sí. Sí. No ho tornaré a dir perquè no vull aparèixer mort enlloc. No, bé, bo. Garrí. El garrí està bé. Garrí, sí. Està bo. Si no ets vegetarià, llavors no està bo. Bueno. Pot estar bo, però tu no ho sabràs. Per la teva religió no pots menjar. En Pedro, des de ben petit, ajuda els pares a netejar les corts. La família d'en Pedro és molt humil, per no dir que són pobres com les rates. Tot i la falta de recursos, els seus pares eduquen en Pedro tan bé com poden. Els seus valors són l'esforç i el sacrifici. Sí, bueno, si no pots triar, no? Què vol ser? Ric o... Ric i fill de puta o esforç i sacrifici? Ah, no, esforç i sacrifici. Esforç i sacrifici, sí, molt millor, senyor. És una veritable llàstima que el pare es mori quan en Pedro tot just és un nen. Mira, fa 200 capítols hagués fet... Ai, pobre, ara ja no et dic que me la sua... Però et caldrà molt més que un pare mort per impressionar-me. Vinc molt curtit aquesta temporada. Vinc molt valent, Peyu. Bé. Sense el sou del pare, la mare no pot fer front a les despeses i en Pedro es veu obligat a ingressar a l'ordre religiós dels carmelites descalços i fer-se frare. Els carmelites són senyors, també? Passa que eren les carmelites. Els carmelitos. També hi ha senyors, també. Pobrets, val. Ara la paraula de Déu és la que guia la vida del jove Pedro. Per fi en Pedro ha trobat un camí de serenor i el que és més important, un plat a taula cada dia. El nostre Pedro ha vist la llum. Ell i els seus germans frares es dediquen a cuidar els més desfavorits. El jove Pedro atén a leprosos i esgarrats, els alimenta i els cura les nafres. Jo crec que és millor que netejar porqueres, eh? Ah, Pedro igual ha trobat el camí, va... Aviam, està pujant molt lentament. A poc a poc. Esforç i sacrifici. Descalç. Llàstima que tota aquesta pau es vegi trencada per la guerra. Som al 1833 i acaba d'esclatar la Primera Guerra Carlina. Carlins els uns, liberals els altres. Sí. Els carlins defensen Déu, els furs i la coronació de Carles V. Els liberals defensen la modernitat, el centralisme de les institucions i la coronació de la reina Isabel. És que... No en sabríem quin any, la veritat. No, tu posa'm... No ve el pavo aquell amb la pastilla blava i la vermella, eh? No, és tan fàcil, eh? No. Què vols? Evidentment, l'Església es posa al costat de la causa carlista. En Pedro agafa el fusell i cap a primera línia. Amb tan sols 20 anys, en Pedro ha canviat la mirada pura i brillant per la mirada del soldat que ha vist els horrors de la guerra. No hi ha dia que passi sense veure un company seu perdent un braç o una cama. Els combats contra els isabelins són ferotges. Esforç i sacrifici. Ja li va bé. Sí. Això et fa un home, eh? Bueno, o et mata. Un braç. Sí. Es fa fort. Al cap d'uns quants mesos de lluita, en Pedro ja s'hi ha acostumat. Però hi ha una cosa per la qual en Pedro no està preparat. La notícia de la mort de la seva mare. La notícia li arriba mentre és al front. Li arriba en forma de carta. Aquesta mort el deixa completament trasbalsat. Ja no pot continuar lluitant. Però conviure amb tants ferits i tants braços amputats li han despertat certa curiositat. Ara el nostre Pedro vol viatjar a Madrid per estudiar cirurgia.
Home, bé. També a vegades les vocacions t'arriben d'una manera que... No ho pots explicar. No, jo com que he vist molts braços amputats, mira, em faré cirurgià. Sí. Sí, també podria haver dit jardiner, però bueno. No, per canviar. No, és que vaig fer moltes zanjes a la guerra. Amb els diners que ha estalviat fent de soldat, es paga els estudis de medicina. Però no en té prou per viure a la capital. El nostre amic estudia i també fa de criat a les cases de l'aristocràcia madrilenya. De dia treu la pols de les delicades vaixelles de porcellana i de nit es dedica a estudiar i a devorar llibres de medicina. Tan sols 3 anys després, en Pedro ha aprovat la carrera i ja té la plaça de metge. Què dius? 3 anys? Sí. I treballant de criat als matins? Sí. Això és un bon estudi. No ara, que triguen 6 anys a acabar ADE. Sí, ja. Bueno, yeah. I els metges també s'ho allarguen. Ui, si ho allarguen, ui, si ho allarguen. Però, treballa una mica ja, home. No, diguem... Oh, és que per aprendre a tocar el piano són 10 anys. Vale, perquè és molt difícil. Oh, vale, però fer metge... Però per treure un apèndix, va. Sí, que 10 anys, 10 anys, i no t'estàs tocant els ous, nano. Passa, home, passa. No, el mir. Va. Dos anys més tard també obté el títol de cirurgià, amb unes notes excel·lents. No ho veus? Ojo. Pedro, 2 anys. És posar-s'hi. Sí, és posar-s'hi. Ja està. I espera't, perquè mentre es treia l'especialització també ha tingut temps d'enamorar la jove Engracia Pérez Cobo, una aristòcrata... Curiós que dient-se Pérez Cobo sigui aristòcrata. Sí, pensava que era un homeless. Ha conegut perquè en Pedro feia de criat per la seva família. Ai, que ens enganxem els dits aquí. Ai, la filla enamorada del criat, això no acaba bé. Que jo ho he vist, que hem vist moltes sèries aquelles, de los Hurlington sí, i tot allò. Sí, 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 sí. És cert que primer aquella família d'aristòcrates estan en contra que la filla festegi amb un dels criats. Home. És més, els esgarrifa el fet de pensar-ho. És que és molt gros això, i a més de l'aristocràcia madrilenya, que no són la gent més liberal del món, en principi. Bueno. Quan aquesta família s'assabenten que en Pedro és metge i que s'ha tret l'especialització en cirurgia mentre treballava per ells, comencen a veure'l amb uns altres ulls. És que el senyor metge és el senyor metge, Va. Que al teu criat li puguis dir doctor. Però és el criat, eh? Sí, bueno, clar, però... Tu com el veus, com a metge o com a criat? És el teu criat? Jo sempre el càrrec més alt. Sempre. Metge. Sempre és metge. Però és el doctor. Doctor. Doctor, vingui aquesta nit a sopar, seria un honor, i després, si us plau, a rentar els plats i la porquera. Finalment, la família accepta que en Pedro i la seva filla en Gràcia es casin. Hem començat a Segòvia, netejant cors de porcs, i ara en Pedro és cirurgià i està casat amb un aristòcrata. Esforç i sacrifici. Va parir una mica de llet, també. Sí, també. Gaudeix d'estabilitat i de totes les comoditats del món. El nostre amic té temps lliure per començar a estudiar un tema que l'apassiona, l'anatomia humana. Bueno, començar-lo a estudiar quan ja ets cirurgià, igual, ja amb el tanto, alguna no comencem cosa, la casa per la teulada. Alguna cosa deu saber, ja, suposo. Som gairebé a meitat del segle XIX i el cos humà segueix sent un misteri en molts aspectes. En Pedro es passa el dia tancat al seu estudi, disseccionant cadàvers humans i d'animals i fent experiments. Mentre està tancat al seu estudi, és l'home més feliç de tots. Tal com diu ell, estoy más feliz que un sarau. Bueno, tanto, Pedro, que tots aquests pots de formol no poden ser bons, que toquin una mica l'aire, Això va pujant al cap. Sí, no te n'adones, És com quan estàs embarnissant i està tot tancat, que de cop i volta veus que la casa es mou, no es mou. Ets tu que et mous. El nostre bon amic arriba a ser catedràtic d'operacions a la Facultat de Medicina de Madrid i li atorguen un lloc com a doctor a l'Hospital Clínico San Carlos. Gràcies a la seva posició, fins i tot pot viatjar per Europa i conèixer la feina dels seus companys. El 1854 arriba a París, on visita el Museu du Bouton. Molt bé. No s'ho entès? Bueno, a París. Sí. A París, el primer temple de l'anatomia. En Pedro se sent com si fos a Disneylàndia. Tumors hiperbòlics, fetus deformats, cares amb un sol ull, nens amb dos caps... Bueno, el Museu d'Arder. Sí. Més que en un museu, en Pedro se sent com en una botiga de souvenirs. S'ho emportaria tot cap a casa per poder-ho estudiar bé. No se vende, hombre! Por favor! Vagi a la botiga de regals. Escupa, eso! Que tenim un... No. Era para probar. Por favor, ¿de dónde viene? ¿De dónde viene? De Segovia. Vale. Aleshores, en Pedro...
té una idea. Va. Construir el seu propi museu. Ostres. Té prou diners per arrencar el projecte i també té l'espai per crear el museu. El lloc escollit és a Zarauz, al País Basc. Maco. Ep, poble de Christian Pielhoff, eh? Sí. Zarauz. Ben parit, eh? Si mai aneu a Zarauz, hi ha el restaurant d'Arguiñano. El bo és el de la germana. Busqueu una mica, demaneu per mi. És igual que el celler de Can Roc, el bo és el dels pares. El dels pares, sí, senyor. I més barat. I més fàcil trobar taula. Sí, sí, sí. Pues Zarauz, cap a dintre. Cap a dins, eh? Cap a dintre. El de l'Arguiñano és allà al mar. Sí. Tu et fiques cap a dins, al poble, no dins al mar. El de la germana. És més dins al mar. No, no, dins al mar no hi ha cap restaurant. No, no. Trobareu el de la germana, pregunteu per allà. Menú diari d'uns 25 euros, molt correcte. Molt correcte, home, molt correcte. País Basc, ja et dic jo, que et surts fent rodolant pel carrer. Sí. Segurament. Si vas al País Basc i menges malament... Fes-t'ho mirar. No, feu-lo de tenir, aquell senyor. Sí. Sí. En fi, el País Basc, a Zarauz, allà en Pedro hi té una segona residència. Caram. Aquesta casa serà el seu nou museu anatòmic. Ara només falta una cosa. Cadàvers humans. És que, bueno, ha arribat a aquell punt, no? Ja m'espero qualsevol cosa. Mira, des de robatori de cadàvers de la universitat fins que els assassini ell mateix. No! El destripador segoviano. No el conec, no el conec, però podria ser. En Pedro no és cap assassí. De fet, la casa de Zarauz és el lloc ideal per muntar el museu, ja que està construït sobre un antic cementiri. L'únic que ha de fer en Pedro és profanar unes quantes tombes. L'únic. Quan ve l'excavadora li dius, Pepito, forada una mica més. Sí, aviam què trobes. Aviam. I... Bueno, et diré una cosa. Tot des del malfario que fa una casa construïda sobre un cementiri. No ho feu, això? No. No, no. Primer netegeu una mica o carda un tros més avall i ja està. Has vist una pel·li que es diu Poltergeist? Doncs aquella casa descobreixen... Pel nom l'hauria d'haver vist. Pel nom l'hauries d'haver vist. Però no l'he vist, no. Vaja. Doncs hi ha una casa que passen coses estranyes sí. I descobreixen que està sobre un cementiri. Fixa't. Cementiri indi, eh? Que no crec que fos a Zarauz un cementiri indi, seria molt raro. Molt estrany. Molt estrany. Però bueno, total, que et dic una cosa, el terreny és seu. Pot fer el que vulgui. Profanar, aviam. Esteu aquí, ho ha pagat. Juguem el joc de les escritures? Ara. Es passa tot l'estiu cavant i desenterrant alguns magnífics exemplars de raça basca. En Pedro queda fascinat de la mida d'aquells caps bascos. Vol que sempre veient cochinillo segoviano, de cop clar, a volta. Hòstia, clar, hòstia. Quin cap més gros. Vol que el seu museu sigui el més complet de tots. Vol tenir cranis i cossos de tot tipus. Però com que molts cranis s'assemblen, decideix vendre'n alguns als seus companys de professió. Aquest el tinc repe. Falti, tingui. Vinga, aviam aquest. Què? A la vida d'en Pedro no tot és feina. A en Pedro i a l'Engràcia també els agrada sortir de tant en tant. Una tarda de diumenge la parella va a les barraques d'una fira ambulant que passa per la ciutat. Pallassos... equilibristes, il·lusionistes... Però el que més el deixa fascinat és un vell conegut del programa. Què? Agustín Luengo. Home! El gigante extremeño. Home! Agustín! Agustín, què tal? Sí. ¿Cómo te va? Muy bien. Que ja veus que no, eh? L'Agustín, eh? Doncs no li va gaire bé la vida, de veritat, amb l'Agustín. En Pedro veu que l'Agustín és un pobre desgraciat que s'exhibeix al circ per 4 duros. El pobre Agustín és un alcohòlic i va fet un nyap. Tot el que guanya s'ho gasta en whisky. Recordeu la història de l'Agustín, Agustín Luengo. Sí, va créixer molt. Atenció, perquè en Pedro li ofereix a l'Agustín un sou vitalici a canvi del seu cos quan es mori. És veritat, perquè hi havia un doctor boig que li va oferir diners a l'Agustín a canvi del cadàver. Senyor. I és en Pedro. Efectivament, el doctor Pedro González de Velasco, el nostre Pedro, que ja va sortir en el capítol de l'Agustín. Ostres, però a part de pagar-li un sou a l'Agustín, me'n recordo que en Pedro feia alguna de més grossa encara, eh? Sí, es tornava molt boig. Com dir? No. Sí. Ho vas llegir tu, ho vas dir tu. No. Sí, en Pedro feia una cosa molt xunga, però no me'n recordo, i ho vas explicar, no, el capítol del gegant extremeny. No, res més d'en Pedro, sí. T'estàs confonent de capítols. No. Bueno, de moment en Pedro li ofereix... li ofereix un sou vitalici a l'Agustín, això sí. Com ja sabeu, l'Agustín morirà al cap d'uns anys i en Pedro exhibirà el seu cadàver. Però el gegant extremeny és una petita part de la vida d'en Pedro. En Pedro i l'Engràcia han tingut una filla, es diu Maria de la Concepción. Això, algo passava amb la filla. Algo passava amb la filla, que passa que ho vam dir fa molt de temps, i jo no me'n recordo ni de la setmana passada, ja. Quin capítol era, l'Agustín? Programa 124 de la primera temporada. Ara t'ho miro. Agustín Luengo.
La Maria és la nineta dels seus ulls. Malauradament, la Maria té una salut molt delicada, una salut que sembla que amb el temps no millora. Passen els anys, la nena creix i es converteix en una doneta, però continua estant igual de fotuda. Amb 15 anys pateix un cas greu de tifus. En Pedro es gasta una fortuna per intentar que la seva filla tingui les millors atencions. Els metges més bons del regne la visiten. La situació és desesperada, la nena cada cop està més dèbil. En Pedro no pot creure que tots aquells metges no siguin capaços de curar-la. Però el nostre amic decideix tirar pel dret i preparar-li un purgant per veure si la Maria fa net. Sí? Amb un àlmax li vol curar el tifus. La resta de metges ja li diuen que no és una bona idea. No. Que aquell beuratge pot ser perillós per la Maria. Ai. Ell es creu millor que la resta de doctors i diu que allò la curarà, segur. La nena es veu al purgant i al cap de pocs dies... Sí? Es... Sí? Mor. Hòstia, Pedro. Has patinat aquí, eh, lladre? Noi. Molt bé, lo del gegant, però... Bueno, no, tampoc. Si és que anava, volia dir alguna cosa positiva, però... En Pedro queda completament trastocat per la tragèdia. En certa manera, ell se sent una mica culpable. Una mica? Però si l'ha matat ella amb la sal de fruita aquesta? Bueno, ja estava malalta, ella ja estava malalta. Sí, bueno, sí. En Pedro diu... La herida que queda en mi corazón, despedazado con la muerte de mi querida hija, no se curará jamás. En Pedro no pot suportar la idea que mai més torni a veure la seva filla i per això pren la decisió... Sí? ...d'embalsamar el cadàver. Era això, el loco va embalsamar el cadàver de la filla i anava a fer activitats, el portava al parc, eh? Era això? Per en Pedro és com si aquella nena hagués tornat a reviure. La vesteix amb un vestit blanc, li posa una perruca i la maquilla. No! No! És un cadàver, però encara segueix sent la seva princeseta. No. La seva princesa cadàver no, particular. No, Tim Burton segoviano. No! La mòmia descansa en una vitrina que en Pedro ha fet construir. A l'hora del sopar, la treu de la vitrina, la seu a la taula amb ell no. I la seu mare. No, i què fan? Xerren de com ha anat el dia? Conxita, què te passa que estàs muy callada? No quiero hablar hoy. No has tocado el plato? Es que hoy no... No? I ell, el doctor fent veus, eh? Sí, ficant-li la mà per darrere, com sí, el José Luis Moreno. Anava a dir la Mari Carmen i sus muñecos. Sí, José Luis Moreno. També la treu a passejar, eh? No només és a casa, se l'emporta al Parc del Retiro, hòstia. Fins i tot van a l'òpera, fan activitats de pare, de pare i filla, al Retiro i a l'òpera, sí. El doctor Pedro González inaugura el Museu Antropològic de Madrid. El doctor viu a una casa senyorial i una de les plantes és el museu. Collons, amb el tio de Segovia que netejava porqueres, eh? Ah, cardat calés, eh? Sí, el 1875 el rei Alfons XIII, ni més ni menys, inaugura l'espai. Cranis de bascos, animals salvatges, fetus, tumors, el gegant d'Extremadura... És que ho té tot aquest museu, eh? Ara tothom pot admirar la gran col·lecció del doctor. Tota la vida rodejat de cadàvers i arriba l'hora que li toqui a ell estirar la pota. En Pedro, l'any 1882, mor d'una infecció pulmonar. Mor als 66 anys. Durant els dos dies posteriors, el seu cos també embalsamat és exposat en una vitrina del seu propi museu. Una bonica manera de tancar el cercle. Amb la mort d'en Pedro, la seva dona, la Ingràcia, ordena traslladar els cossos de la seva filla i el seu marit al cementiri de Sant Isidro per descansar cristianament d'una vegada per totes. Sí. Es calcula que el doctor Pedro González de Velasco va arribar a disseccionar més de... Quants? Número, digues un número de cadàvers. 500. 8.000. Quants? 8.000 cadàvers. Molt treballador. Senyor molt treballador. Molt treballador. Molt treballador. Senyor molt sèrio, no, el seu... No el molestin, no el molestin ara, que està disseccionant. El seu antic museu i antiga residència, com no podia ser d'una altra manera, són avui el Museu Nacional d'Antropologia. I el gegant? No. Ni la filla. No, la filla no, però el gegant tenia curiositat, eh? Ai, escolta'm. Verge Santíssima, aviam. Pedro González de Velasco. Vinga. Guaita'l. Guaita. Pues fa cara de senyor, sèrio. Doncs sí. No sembla un boig. No. Netejar porqueres. Aquesta, no el poble, eh? Aquest tipus de barba que només va per sota la papada. No m'agrada. Barba coll, no? Barba de coll. És barba de coll, es diu. Bueno, m'ho estic inventant, però... Ah, vale.
Però no m'agrada, a mi no m'agrada, eh? No, no, a mi tampoc, a mi tampoc. És com desagradable, és com si estiguessis fet tot de pèl. De sota. De sota, no? I surt per aquí una mica. I la cara pelada, molt estrany. En fi, el doctor Pedro González de Velasco, creieu que és digne d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Hi ha algun sí, hi ha algun sí. Hi ha algun sí, va dissecar la seva filla. Bueno, es va treure medicina molt ràpid, eh? I venia del no-res. Anem a valorar-ho, no? Clar, per una banda embalsamar la seva filla i fotre-la en una vitrina i per l'altra ser estudiós. És una història de superació personal. És veritat. I enganyar un gegant. I a la seva mare. Sí. No sé. Tornem-ho a intentar. Té uns ulls que no m'acaben de fer el pes, però no? Bueno, què dieu? Sí o no? No! No crec. Malgrat hi ha un boig que no para de dir que sí. La majoria de gent diu que no, per tant, em sap greu, però el senyor de Segovia, Pedro González de Velasco, no entra al búnquer. Adiós. Adiós, nano. En fi, Neus Rossell, qui tenim avui al búnquer? Doncs tenim gent de Lleida i de Vic. Uh-huh. I mireu, aquí tenim a la Sofia, que ens explicarà un petit incident que va tenir en un hostal molt barat, eh? Sí, efectivament, doncs, amb el Miquel, aquí present, tenim una companyia de teatre. Ah. I vam començar quan teníem 18-19 anys. I clar, com es diu la companyia? Inhabitants, a Lleida. I res, vam començar quan érem molt joves, no teníem cap mena de, diguéssim, de reforç econòmic, suport econòmic, etc. I pel que sigui, els primers bolos van ser per Espanya. I llavors, bé, diguem, i llavors els llocs on anàvem a dormir eren llocs molt precaris, no? I una nit en un hostal, fent el check-in, van aparèixer dos policies ensenyant una fotografia dient que havien d'arrestar amb una persona, no?, que era aquesta. I el tio que ens estava fent el check-in va dir, doncs està a l'habitació 23, no ho sé. I van anar, van tornar els policies, van dir que no l'havien trobat i que tornarien a passar. I ens van donar les claus amb la mala sort que a mi i a la meva parella ens va tocar la 24. Al costat. Al costat del... De l'assassí en sèrie. Probablement era un assassí. No ho sé, i res. I cagats, vam anar tota la companyia a l'habitació, per si de cas no havia saltat. A part era contigua a la terrassa. Perfecte. I res. El Miquel, si vols fer la teva participació... Ho va fer així tot, sí. No, res, que primer van anar ella i la seva parella, sí. I diuen, ostres, veniu, perquè sabeu allò que típic de... Però que vam hi ha un... anar tots junts, vam... eh? Primer vau anar vosaltres dos, us vau aventurar i vau dir, anem a l'habitació que volem dormir, com tothom. Sí. Llavors, pues, hi havia el radiador i hi havia la cortina que tapava el radiador. I clar, ells veuen allí un bulto... Semblava sospitós! Què passa aquí? Van vindre, van dir, veniu, que està allà a l'habitació, que està a l'habitació! I clar, i anem cap allà... I jo portava una ampolla que m'estava bevent un Nestí. Un Nestí. I hi havia allí doncs, tota la cortina i vaig dir, pues tiro el Nestí, pam, i no hi havia res, bona nit, i ja està. Sí, i llavors, bé, la resta se'n van anar a dormir, però nosaltres encara estàvem cagats i ens vam aixecar a les 4-5 del matí on vam presenciar l'arrest d'aquesta persona que, pobre home, demanava, sisplau, que no volia tornar a la presó, que ho havia passat molt malament. Oh, sí, i el policia li deia, bueno, explíqueselo al juez, esto, i ja està. I, bueno, va acabar així la cosa. Perfecte, m'agrada molt la tàctica del Nestí, eh? Si mai trobeu alguna cosa sospitosa darrere la cortina, el primer es recomana llançar un Nestí contra la cortina. Llançar un ampolla Nestí, t'ho diuen a tots els policies. Normalment, si hi ha algú amagat, el que veureu és que surten dues sabates. Sí. I quan tires el Nestí se sent... Au, au! El van arrestar a la número 23, o sigui, estava al costat realment, eh, encara? Bueno, suposo que hauria marxat quan havien dit policia la primera vegada. Clar, i després pues, em penso que va tornar i el van... Sí, el van... Policia, que vamos, que venimos con un Nestí! I va, marxo. Cridant no, els policies des de molt lluny. Normalment quan tu sents policia, marxes. Sí, normalment sí. Ve doncs gent de Lleida, de Vic, i també ha vingut gent d'Albatàrrec. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Albatàrrec. És impossible plorar amb aquesta cançó, eh? És impossible plorar amb aquesta cançó. No pots. Però quines ganes tens de plorar. Que... No, bueno, estava pensant que era tan alegre que seria impossible. Ja està, és simplement això. Tenim en Miquel aquí amb nosaltres. Miquel. Hola, Miquel. El noi del Nestí. Home. El noi del Nestí. Ens agrada tenir el noi del Nestí. Bé, és com l'home aquell de la Coca-Cola, no? Quin de la Coca-Cola? Bueno, hi ha sempre el famós home... Ai, va. El model de l'anunci de la Coca-Cola, que havia Coca-Cola... Era el Martini, no?
l'home Martini. Sí. També. Sí, sí. Però hi havia el model de l'home de la Coca-Cola. Sí, no me'n recordo. Sí, que anava amb texans i sense samarreta i vivia Coca-Cola. Ah, sí, aquell tio d'aquell anunci, no? Que hi havia tot de senyores que se'l miraven des de l'oficina. Mira, molt... Sí. Era un anunci que... Podria ser molts anuncis perquè tot anava sí, per aquí, sí, eh? Sí, sí, tots. Bé, el Batàrrec és un poble de la comarca del Segrià, ubicat prop del riu Segre. Bé. És el que té. Es diu que localment s'anomena el Batarri o l'Obatarri. Ah, sí? Sí. Tu com li dius? Jo li dic el Batàrrec, però sí, hi ha molta gent que li diu el Batarri, l'Obatarri, sí. Més? N'hi ha més? No, ara a priori no me'n ve cap. D'acord. Però sí. Jo em sembla que dos variants del nom del poble ja són suficients. Sí, sí, sí. No pretén més, jo que sé, tampoc. No. Jo què sé. Etimològicament no se sap ben bé si ve de l'àrab, que de Abutaric, o del basc, o preromà, però no en tenc ni idea. Molts pobles per la Lleida que comencen opcions. Amb Val, eh? El Batàrrec, sí, sí. El Carràs, el Matret... De l'àrab. Sí? Jo he llegit que ven moltes opcions, eh? Doncs segurament no, tens jo et faré raó. Jo et faig no, no. Cas, perquè tu tens un estí i jo no vull problemes. Bé, si aneu, podeu anar a visitar el castell del Batàrrec o l'antiga cooperativa agrícola, que és un sindicat que està inclòs a l'inventari del patrimoni arquitectònic de Catalunya. Molt bé. Molt maco. Això vol dir que no pots fer reformes com vulguis, eh? No. I qui és molt maco, també. Sí, també. També. Té 2.224 habitants i està a 147 metres d'altitud. No he sabut trobar els seus gegants... Oh. Tot i que he trobat una pàgina web que es diu Associate, que porta per títol Associació Gegantera del Batàrrec, però només hi ha adreces de correus electrònics i la localització, però res més. O sigui, més. Tenen associació gegantera, però no hi ha gegants, eh? M'agrada molt quan la Neus ens fa partíceps de la seva feina prèvia. Sí! Per preparar sí que... la secció que dius... Que no n'hi ha, doncs no ho dic. Però és que em trobo molt fort que si hi hagi una associació gegantera... Hi ha dos gegants. Hi ha dos gegants, vale, eh? Però, sí, veus però, que ho haig de dir, això? Desafortunadament no sé com es diuen, però, ah, sí, però hi ha dos. I com sí. És que no surten a dins de la web d'associació de gegants de... A l'Ajuntament ens hem de dir això. Ja que ho fiquin o algo així. Sí, sí. Ja els hi direm, ja els bé, hi direm. No hi ha gaires notícies sobre el poble del Batàrrec, no, això sí que ho haig de dir. M'agrada molt, eh? Però sí... Què? No, segueix. Tu què? Sí que tenim uns veïns impressionants que veuen com roben uns lladres a la casa del costat, són a temps de trucar a la policia i no només això, sinó que intenten atrapar-lo, l'atrapen i el retenen fins que arriben els Mossos. Ah. Tu sabies aquesta notícia? No, no. Això va passar fa temps. No et sabré dir la data. Vale. Però, o sigui... És que m'està agradant tot el que no sé. És el símil en ràdio en quan vas a un restaurant a menjar i el cambrer et diu, mira... Se'ns ha acabat el pollastre, no hi ha entrecot... Però crec que emplena els minuts, allò... aquest senyor. De restaurant, eh? I llavors és quan demanes una cosa i dius, no, tampoc ho tenim. Bé, és que diré més, és que no sé res d'això perquè no puc donar detalls perquè m'haig de fer subscriptor del Diari del Segre. Però, Neus, a veure. Quan et passi això, ens ho dius, truquem al Diari El Segre i els diem... Sí, home, no passa res. De veritat, que es pot fer això? Home, que fort! No ho pot fer tothom, però nosaltres som companys de professió, diguéssim. Som tots del món dels mitjans. Si tu els dius al Segre, escolta, soc la Neus Rossell, Catalunya Ràdio. Ah, la que toca el piano. Necessito aquesta informació. Ells te donen un codi, te desbloquegen allò, et passen la informació directa i ja està. O et donen una subscripció. Tu saps sí. La de vegades que m'he trobat amb aquests problemes? Tenim mà, tots, excepte potser el Washington Post. No, ja podríem no tocar, buscar. Li direm al director de Catalunya Ràdio que ho faci. Que parla del Batàrrec, eh? Sí, home, ha de ser molt gros, eh? Bé, també sé que teniu problemes a la carretera L700. Ja veureu que les notícies que us dono tampoc són rellevants. Però, no, ja ho però estem no, veient. Però és que si el poble no té coses rellevants, que sí, que en té moltes de coses alguna així. Alguna cosa hi deu haver, Miquel, al Batàrrec, sí. Interessant. Per què hi vas anar a viure, tu, al Batàrrec? Bueno, ma mare era d'allà. I jo, bueno, jo vaig néixer a Girona. Ah, sí? Sí. Oh, vale, sí, ja has anat. Què? Com, sí. Com us quedeu ara? I vas passar la infància a Girona i l'adolescència? No, jo, mira, fins als 3 anys... Endavant, no, tira, no. Tira, no. No, però no et vull tallar la secció, tampoc. No pateixis en absolut. No sembla que ens estiguem perdent una informació extraordinària. No, res, que els meus pares treballaven allà sí. I llavors quan... vaig jo tindre 3 anys, doncs el meu pare es va poder traslladar de feina
i vam vindre a viure aquí, que és on vivia ma mare. Aquí, al Batàrrec. Al Batàrrec. No, aquí, al búnquer, sinó al Batàrrec. Però hi havia feina allà, hi havia feina. Sí, i per sí, això sí. Anar. Treballaven allà. No, sí. Va, no és perquè hi hagués unes notícies espectaculars. No, no, no. No, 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 anem al Batàrrec, que he llegit al Washington Post, que s'hi sí, viu molt bé. No, però bueno, doncs això de, és igual, problemes amb uns camions, que no cal que us ho expliqui. No, però no sí cal. Que us vull comentar que el Batàrrec és el primer poble de tot Espanya. Ara. Ara això ja sona fort, eh? Ara ve la grossa. Connectat al 5G en un camp de nectarines. Com? Bravo! Bueno, s'han aplaudit moltes coses en aquest programa. S'ha aplaudit a Franco, però sí. Un camp de nectarines, nano. Sí. Si aquesta notícia era bona... Per què no la posava davant? Exacte. Perquè poc a poc... Anar tantejant el terreny. Pam! Després, bomba. Camp de nectarines amb 5G. Sí. Com et quedes després? Molt bé, molt bé. Molt bé. Bueno, es veu que va molt bé aquest camp de nectarines amb el 5G perquè sí. Pot ajudar el podador mitjançant una videoconferència a temps real, que això jo em sap que ja es feia, que li va dient com podar l'arbre. Bueno, jo, ara us ho explica un senyor que en sap. A veure... que desde la oficina orienta al podador sobre cómo debe dejar la estructura del árbol, por dónde debe de cortar y qué información debe trasladarle sobre el estado del árbol al técnico para que éste pueda tomar las decisiones. O sigui, tu t'has d'imaginar un tio que domina la situació, diguéssim, un entès... En una oficina, m'estàs dient? Una oficina o en sí. Calçotets a casa seva. Sí, sí. I amb una videotrucada, sí. Parlant amb el pobre tio que està allà a les 12 del migdia sota el sol. Exactament això. Corta mesa d'allí. Exacte. Corta esta d'allà. Però això no es pot... Cal a 5G, perquè però... jo no sé... No, amb una... Bueno, si no tens cobertura no es pot fer, però amb una trucada en principi n'hi hauria prou. Que sí? Sí. Però sí. Què és aquest dispendi de mitjans per una nectarina? Que semblava que parlaven de la detenció de Bin Laden. Sí. La informació que debe darle en cada momento. No, però sí, que és sí. Un puto arbre, que no es mourà pas. No sé si ara són més bones les nectarines allà. Estan bones. Sí, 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 eh? Sí, gràcies al 5G. Les nectarines està sempre són bones. Les nectarines, les nectarines del Batàrrec, des d'aquí, una abraçada a tots els... Les nectarines? A totes les nectarines i els arbres, no? I els arbres, fruiters i la gent que els cuida. Ara. Exacte. Molt bé, anem a regalar alguna cosa, no tenim nectarines. Tenim un magnífic lot de conserves Ferrer per fer calçotades. Sí! La gent cridant pitet, pitet. Pitet, pitet. Doncs va, tot això s'ho endurà qui encerti la cançó de la Neus. L'última nota no era veritat. Què? No, no, no. Era per despistar. L'última nota era per despistar. Ara. Home, ara sí, eh? Tun-tun-tun-tun, va fent en Miquel. En Miquel ho té al cap perquè aquesta cançó l'ha ballat. No, Evanescence? Ai, no. També és de l'època del chant del metal, però no és Evanescence. Puc continuar, eh? Indien. Indien, no? Molt bé. Indien? Sí. Molt bé. De quin grup de música? De... Digu. Passa bé. No serà teu també, puteixis pa. Lin. Linkin Park. Molt bé. Molt bé. Molt bé, el Miquel, oita, doncs s'emporta ell els calçots. Bé, Miquel, bé, tu mereixes. Això és el búnquer. Hola, búnquaires. Tu, Buita, que ahir em vaig trobar amb la situació aquesta de que ets a casa d'algú que t'ha convidat i no acabes de saber quines dinàmiques es porten en aquesta casa i coses que es fan. Ui. I te vas esperant perquè ells vagin fent el que han de fer mentre esperes per sortir a fer el que havíeu de fer. I ara s'han de canviar els mitjons, i ara s'han de rentar les dents, i ara s'han de cordar les sabates, i no acaben mai més d'anar fent coses per casa, i mentrestant tu vas pululant per allà, fent passos a poc, mirant les tranyines de la cantonada, i no acabes de saber què collons has de fer durant aquesta estona. Sí. Ens podríeu donar alguna idea, sisplau, per durant aquest rato que... Què fotem, a part de pulular per una casa aliena? Marxar el primer, sempre. Marxar sí? Llevar-se molt d'hora sí. I sortir a caminar. I que et truquin ells. On ets? No, jo al dematí sempre camino una mica i tal.
Ah, doncs ja us espero fora quan sortiu i m'aviseu. I això fas tu, boig, per no estar incòmode allà. És que jo vaig passar una situació molt violenta quan era petit. Endavant. En una casa que ens van convidar i no hi havia excessiva confiança. Estàvem jo i un meu amic dormint al quarto i llavors va arribar aquella hora de despertar-se i jo no sabia detectar si anàvem tard o anàvem d'hora. I dius, hòstia, si surto ara i em trobo ningú aquí o... I anàvem esperant. Què, sortim, no sortim i tal? Però l'amic eren els seus pares, no? Hi havia els seus pares i una amiga nostra. I no tenia tanta confiança. El fill no té confiança amb els no, pares. No, però l'amiga no dormia amb nosaltres. Era una noia i llavors aquella època va semblar desmesurat. Clar. Dos nois i una noia dormint. Sí, exacte. I llavors nosaltres dormíem a una habitació, la noia a la seva habitació i els pares d'aquesta noia a la seva. D'acord. I anàvem esperant perquè ens feia coses sortir i tal, i al final vam ser tan... O sigui, ens va fer tanta cosa que quan vam sortir ho havíem fet tota aquella família. Havien esmorzat tots. No. I us van deixar com si estiguéssiu borratxos. Llavors, clar, vam anar allà a esmorzar i estaven tots mirant-nos com esmorzàvem perquè ells ja ho havien fet. Quina violència. Una mica desagradable. I des de llavors vaig dir, això no em passarà mai més i sempre que vaig a casa algú m'aixeco d'hora i marxo. I llavors passa això. No, és que jo al dematí surto un rato a caminar que em toqui l'aire. És un Peyu Guerrero que és tu. Sí, bueno. Però i si és a la tarda? No m'he despertat mai a la tarda. No, però no desperta... És que... Mai! Perdona, el de despertar-se, ho has dit tu, el de despertar-te, no? Sí, bueno, però... El del senyor. En quin altre moment t'has d'esperar de... Bueno, puja un moment que no sé què i ara marxem. Clar. No m'han dit mai puja un moment. És que ara no sé si plorarà i... No, bueno, sí, t'entenc, Neus. Però no sé. No t'ha passat? No, aquell moment, a cases on no hi ha excessiva confiança, a mi m'agradava anar a fer una mica de pillatge, anar a remenar calaixos. Home, i no hi ha confiança, dius? No, però era aquell moment que no et veia ningú, no? I entrava, i me'n recordo a casa d'un company de classe, vam anar-hi, jo i un altre amic, que no teníem massa confiança amb aquell tio, però ell va dir, veniu a casa un moment, agafarem la pilota i anirem a jugar. Després vam dir, doncs, mentre esperem que trobi la pilota, que ell anem a remenar els calaixos. Així agafes confiança. Sí, i el tio ens va trobar allà, remenant les calces de la seva mare. No sé. Perfecte. No hi ha cap problema. Perfecte. Tenim una relació també saníssima. Hi ha gent que des de que avisen que marxen fins que llavors acaben marxant, fan 300 coses pel mig. No puc amb això, eh? No ho diguis fins que marxis. Sí. I a mi no m'aviseu fins al final, perquè jo... Des que se'n diu que marxem fins que marxem, necessito un segon, necessito res més. Correcte. I a més passa una cosa. En el trànsit aquell que hi ha des del que es diu marxem fins que has marxat, si són 5 minuts, en aquells 5 minuts pot passar de tot. Nens es posin a jugar i caiguin per la finestra, o sigui, totes les desgràcies seguides. Passen en aquells 5 minuts de va, marxem. A marxem es diu quan ja tens el cotxe en marxa. Ara. I no feu al revés, tampoc, que truquen i diu estic marxant. Sí, i no estàs marxant. Primer pla, t'arribant si vas en pijama. Però vols dir que algú diu, estic marxant, i és veritat? Mare de Déu. No, i és veritat. Ah, que sigui veritat. Perdó. Sí. Jo crec que quan dius estàs marxant, realment no estàs marxant mai. No, mai. Som així. Mentiders. L'Albert de Sant Quirze de Besora té una pregunta. Com a experts en la construcció, què opineu dels pisos de nova construcció que acostumen a ser petits i de les parets de pla dur que sents cagar el veí de dalt i el del costat? No és mai agradable sentir cagar el veí del costat. Eh? No. L'altre dia ho discutíem amb un amic meu que és paleta i ell deia que el pla dur, si és bo, si està ben posat, s'ha de saber posar, que no està tan malament, com que té molt mala fama, però que, ostres, que una bona paret de pla dur, una ben feta, un bon pladurista. El pladurista, un senyor que sàpiga de què fa. Hi ha manobres que només són pladuristes, experts, eh? Pladurista, sí. Un dia teníem el dubte, no sé si era aquí, pladurista o pladurero? Jo diria... que és el primer, no? Deista. Jo diria que la és pista, tot va parista. Parista, sí. Parista, sí. Pladurista. Pladurista, que són normalment ex-enguixaires. Expresidiaris, no? També ha passat alguna vegada. Jo el que he vist en els pisos que he estat és que sempre hi ha un veí que tus de manera que sembla que trigui un gripau de dins, que bueno, es mor cada matí. Cada matí. I em passava a Girona i em passa ara a Banyoles. T'ha seguit. Mira, no ho sé, és que no m'ho explico. La mateixa persona segueix estossegant. Sí, però sí. Bueno, és que la cosa és com és que es viu aquest home encara. Clar. Perquè de veritat, jo no sé, jo, la gent, és que em sembla que és una cosa normal ja, perquè m'ha passat a tot arreu. Que, clar, o sigui, els meus estudis sobre això
és que vagi el pis que vagi, perquè només he anat... Hi ha un senyor, hi ha un senyor que es mor tossint. I no sé si això passa a tothom. Una tos d'aquelles, a mi em passava, Però ho saps que estossegaves? Un veí, no, tenia un veí que estossegava molt fort. Veus? I pensava que morirà. Sempre hi és. Que estava a la línia del vòmit, eh? Sí, notes, eh? Notes com... Sí. I que dius, nano, però què està passant? Sí, notes com puja allò, ho saps tot, ho saps tot. Sí, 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 nano. Dius, nano... Està molt cardat. El tanto, el tanto aquí. No, sí. Bueno, molt pla dur, feu alguna cosa de pedra també, ben feta, perquè quan hagin d'estudiar a l'època els arquitectes d'aquí 200 anys diran... Vaya tristó, vaya no? Tristó. Quina època més trista. Vaya tristó. Clar, és trist que les cases que tenen 700 anys no tinguin humitats i les que tenen 7 mesos en tinguin. Sí. Què estem fent malament? Resposta, tot. Efectivament. Cada dia mor gent. Ara mateix segur que ha mort algú en algun racó de món. Tots podem caure morts en qualsevol moment. El búnquer. Cada nit a Catalunya Ràdio fins que la mort ens separi. Hola, Peus, Geyu, Nair, vull dir Peyu, Neus, Jair, i felicitats pel programa. I bé, només volia comentar una cosa, que és, aviam si deixem de parlar tant de gegants i comencem a parlar més de diables i de dracs, que les festes majors no només són gegants, eh? Vinga, vagi bé, bona nit i visca Catalunya. Aviam. Neus. Si en Peyu ja es queixa ara de que dono informació que no li interessa una merda... No! Si vaig parlant d'un piló de coses que la gent li interessa... No m'escoltarà aquest home! Això no ha sortit de la meva boca. L'únic que m'ha semblat adient recomanar és que si no es trobava informació d'una cosa, no, no calia dir-ho. No, a veure, això jo entenc aquesta nota de veu, però és que ja em passa molta gent que m'ho diu, no? Per què no parles de... Clar, hi hauria de parlar d'handbol, perquè si parlo de futbol parlo d'handbol, doncs sé què... Fes una cosa, Neus, quan t'haig de preparar una secció... Dius, mira, aquesta setmana parlaré de Sant Bartomeu del Grau. Sí. Fas un tuit, què voleu que digui? I que dones l'oportunitat a la gent. Mira, saps que ho he pensat, això? De pensat, fes-ho, fes-ho, fes-ho. I continuarà havent-hi gent que es queixarà. No has dit allò. Sempre. Sempre. Però això passa aquí i a tot arreu. Tot arreu. En canvi, faràs un tuit, la gent t'ho agrairà. Mira que bé la Neus, com vol que participem? I en canvi t'estan fent la secció de Frank. Sí, però ara... Ara que no sigui una cosa... Win-win, eh? Sí, però ara que la gent no es pensi que ara sempre ho faré. Oh, va dir que ho faria i... No, no. De tant en tant. Poder, de tant en tant ho faré, però ara no us penseu que tots els meus tuits seran d'això, eh? No, però per exemple ho haguessis fet amb el Batàrrec. Per exemple. Amb el Batàrrec convenia fer-ho, eh? Que no, que no, que tenen el 5G i nectarines. Sí, és veritat. Al final ho he salvat, això. Sí, sí, sí. En Gabriel, de Vic, té una pregunta. Sí, bon dia. Hola. Jo visc a Vic, però no... No ho, no ho vols dir. No, no fa 14 anys que hi visc i la meva pregunta és... Quan fa que hi vius? Fa un any. Un any, i ostres. I poc més. La meva pregunta és, com resumiríeu el significat del verb cardar? D'on venies abans? Del Baix Llobregat. Ui, del Baix Llobregat. Bueno. I allà, quin allà poble? No. De quin poble? Molins de Rei. Molins de Rei. Bueno, Molins de Rei, encara ho hem arreglat. És que té tants usos i tantes aplicacions. És poli... És poli... Semàntic. No? Bueno, no sé. Cardar aquí es pot fer servir amb tot. Cardar fàstic. Policènic. Sí. Cardar, sí. Que cardes. Cardar. Lo de la llana. La llana. Ah. I del sexe. Sí, no es fa servir gaire, lo de la llana. Això és com el get en anglès. És com el get i el keep. Jo només sé el get. És que trobo que està molt bé aquesta aportació que ens has donat. Està molt bé. M'ha sobtat, m'ha frapat. De cop i volta. Sí. A vegades surt per pataneres aquest senyor i a vegades diu veritats com temples. El cardar és un verb auxiliar. Sí, senyor. Sí. Perquè serveix per ajudar-te en qualsevol moment. També és veritat que hi ha usonencs que ho fan servir a llocs gairebé on no toca, que dius, escolta, no ho fem servir tant tampoc. No? Sí, és veritat. L'accés de cardar, sí, tanto, sí. L'altre dia... Sí. Sí, no. Vull dir que vigileu, no? També tot en la seva mesura. Però sí, me'n recordo un dia al cotxe, en un camí bastant... Carda primera, nano! Ah, no, però això ho veig normal. Tu, això és normal. Però jo ho veig normal. Hosti, car de primera, jo, per mi ja està a la línia, eh? Perquè, sí? Car de segona. De Girona, però cap a dalt. I doncs tu, Peyu, quin creus que és massa? És que ara no em ve al cap, però tinc algun amic que és allò, bueno, noi, frena una mica. Ja. Si cada tres paraules diem cardar, poder malament. Clar.
però jo els entenc perquè sóc aborigen i clar. Jo me'n recordo a la universitat que fèiem un joc que era posar una paraula a dins d'una exposició oral i deien, has de dir polifacètic o has de dir piscolabis, sí. I estàvem parlant del que havies de parlar i havies de posar aquella paraula allà mig. Això ens passa a vegades quan has de recollir algun premi i has de fer algun discurs, que hi ha algun també ho feu. Programa de ràdio, això que diu, mira bé si coles el nom del programa o dius no, alguna paraula... Però fa gràcia això és fer publicitat. No, però et fan dir, entremig has de dir això, una paraula random, no ho sé, de Felip VI. No em fa tanta gràcia a mi això. Que vagis a recollir un premi i hagis de colar la paraula Felip VI, eh? Està bé, fa gràcia. Sí. I Cardà. I Cardà. I Cardà. Juntes. En fi, no t'ho sabem contestar, Gabriel. Bé aquest any que portes a Osona? Sí? Molt bé. Molt doncs bé. Ja està. El búnquer. Hola, hola. Jo sóc la tuberculosi. Un programa per la canalleta de mirada pura i brillant. Adéu. Vosaltres també sou d'escurar el iogurt fins al final de tot i més, fins que ja ens peta el cervell? No, sisplau, pareu no. D'escurar tant el iogurt. No. El meu pare es va lesionar, fent això. Com? Una lesió física. Una lesió física, però què és, una figureta de lladró, el teu pare? No, és que... Eren unes natilles, o sigui que és com més baix. Ah, així ja està, ja ho entenem. Així ja està. Bueno, l'afany aquest, no?, de voler escurar molt i no apuntar bé i ras, tota la cullera a la mà que aguantava el recipient. No! Molt de mal es va fer. Però com et fas mal amb una cullera? Home, moltes ganes d'escurar, tenia el meu pare. Molta força, perquè no seria la cosa més tallant del món. No, en principi no. No, però... I va haver sang, no? Era un cop, entenc. No, jo, cop, rascada, vull dir, no, era potent, Bueno, molta gana. Hosti, quina gana, no? Però hi ha gent que grata tant que hi ha un moment que tu ja estàs menjant polímer una mica, no? Sí. És que jo només gasto iogurts de vidre, llavors... Ah, sí, és veritat. Que no fa gens de soroll, llavors, escurar. El fico en un got de vidre perquè compro el iogurt gros, uns iogurts que us recomano que són de la Cleda, molt bons, de llet d'ovella, i llavors em fico el que vull en el got de vidre i escurar amb vidre és més fàcil que en plàstic. Però després et queixes que no sents el forn pitar. No sé, quasi només sent clar, perquè l'orella està de clinc, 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 ja no se pot. No ha coincidit mai que tingués alguna cosa al forn quan acabava de menjar el iogurt. No, crec, repassant una mica els últims dies que ha menjat iogurt, no ha passat. No, dic que se t'hagi acostumat al anar sentint clinc, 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 això fa malbé l'orella. No vull dir amb això que no mengem iogurt de vidre. És més, heu de menjar iogurt sí, de vidre. Sí, és més, exacte. Però sí que passa això, es veu, que si xoc... Que t'acostumes al clinc, clinc. Sí, i que després no sents els aguts. Això els hi passa amb els músics d'orquestra, potser. Els que toquen el triangle, que no saben quan s'ha acabat el forn, tampoc. Clinc, clinc, clinc. No sé, pregunto, ets tu la músic? Mare de Déu. Anem a una pregunta, Neus, del públic. Va, aviam. Sí, va més. La Nerea, de Barcelona. Nerea. Hola, nosaltres som unes treballadores de l'Hospital de Sant Pau, som administratives. Uh-huh. Primer dir que som damnificades de la cançó de la tuberculosi. Sí. Ostres. Sense voler-ho l'he anat cantant per urgències. Bueno, a veure. No crec que sigui la millor situació. La tuberculosi. Llavors us volíem preguntar quina situació heu pogut viure enfront a urgències amb els doctors, perquè nosaltres ja ho hem vist tot. Home, doncs explica'ns-en alguna. Clar. Així una que em ve al cap va ser de veure un senyor que venia a portar, no sé si el net o el fill, i es veu que havia fet una caca rara i en comptes de portar la caca una foto o un algo, portava l'orinal sencer tapat amb paper de plata. Ostres. Bé, si fos una lasanya. Bé. De regalitos, sí. Perfecte. No m'ha passat mai res raro a mi. No he hagut d'anar massa als hospitals, per sort, i no m'ha passat res estrany. Jo només lo de la meva salut. Lo de la teva salut és meravellós, Neus. Què de la teva salut? És que de veritat, eh? Ara ja és Vox Populi la meva salut. Jo la primera vegada que vas explicar aquesta anècdota no sabia el que era la meva salut, i ara, per desgràcia, tots tenim l'app instal·lada. No ho sabies, home, sí que ho sabia. No ho sabia.
Vale. No ho sabia. Tothom s'ha instal·lat per descarregar-se el passaport Covid. Exacte. Clar, a la meva exacte. Salut. A la meva tots salut. Gràcies a la salut de la Neus. Exacte. Visca Catalunya. Doncs a mi no m'ha passat res extraordinari a urgències, no, no crec. No, jo tampoc hi vaig gaire, no? A urgències. Bé, sí que me'n recordo quan era petita que m'han dit has de prendre un senyor que no sabia res, t'has de prendre dos sobrets. T'has de prendre dos sobrets. Dos sobrets. I vaig fer cara d'home, vols dir... doncs un, em va dir. Dic, home, però què és aquest? Què és aquest metge? Vull dir, quin metge més permissiu. Clar, doncs un. I dic, bueno, doncs no sé, doncs no em posis cap, ja tant per tant. Uh-huh. Dolents, aquells sobres. Les medicines intentem fer dalsi. Per què no? Per què dalsi per adults no existeix? Home, si vols, tot pots fer, però amb una mica de ginebra, deu ser boníssim, eh, dalsi. Un gin tònic de dalsi. Dalsi. El dalsi és bo. T'agrada tu el dalsi? L'altre és l'altre, el vermell, que és dolent. El vermell és la piretal. Sí. El dalsi quin és? El taronja. És el taronja. Que era amb una... No l'he tastat aquest, jo he tastat la piretal. La piretal és fastigós. Sí, no m'agrada. No, el dalsi és, coi, amb aquella xeringa que menjaves i de color taronja. Que també una altra cosa, a part que tinguin bon gust, també cal que canviïn els noms de les coses, perquè hi ha uns noms molt estranys dels medicaments. Que jo si els vaig anar a comprar, no me'n recordo el nom. Ja, la piretal? No, la piretal encara, i dalsi també, però hi ha noms molt estranys. Ah, sí. I burfen també és fàcil, però aquests que són més... més... Sí, bueno, aquí ja vam tenir un problema amb l'exatin. Doncs clar, exacte. És veritat. Sí, noms de veritat pels noms, medicaments. Sí, exacte. Home, perquè és una cosa important. És que jo li posaria un nom ben... que sigui clar, pel mal de cap. Eh que sí? Pel mal de cap, 500. Junts. 500, pam. Clar. Pam. Pel mal d'esquena. Ja està. Pam. Per cagar que... bé. Per cagar bé. Clar, és que és una cosa important, fer, trobo. S'ha de fer. Encara muntarem un laboratori. Aquest de Pfizer del Covid, com li hem posat? Covidin. Covidin. O què que sembla el Covid petit. En Covidin. En Covidin. El búnquer. El nou espai de l'extrema dreta a Catalunya Ràdio. Hola. Bueno, jo només vinc a dir que a veure Peyu, quan li tornes al Jair els 10 anys de joventut que li has pres. Vinga, passeu bé. 15 anys de joventut? Tu m'has pres anys de joventut, a mi? Però en quin sentit? Que no m'enteri jo, eh? Però què vol dir anys de joventut? Aviam, tu li has tret joventut a ell. En Jair. Vol dir que el suposo que el relacionar-se amb gent gran com jo... Ah. Ha anat perdent... Ah, gràcies, hòstia, m'estava costant molt. Moltes gràcies. Tinc que anar per aquí. Vale. Ostres, val. I a mi no? A mi no m'has atrapat, doncs, encara? No t'has deixat, no sé. No t'has encomanat d'aquesta manera de fer de senyor gran. Però... De fer de ser, que recomanes, eh? Segueixes recomanant tu. Amistats de gent gran i... Bueno, jo és la que he tingut. És la que des de petit els meus pares treballaven al restaurant i em van criar senyors grans. I... Ràndoms, eh? Uns veïns, sí, uns veïns. És una història de Charles Dickens, eh? Uns veïns grans, anàvem a futbol amb uns veïns més grans encara. Molta saviesa, devies aprendre moltes coses. Llavors, de jove feia de cambrer al restaurant servint gent gran, habitualment, que venien a fer el carajillo i jugar cartes. Clar, d'allà vas passar un pis d'estudiants a l'Autònoma. Sí, va ser un xoc cultural bèstia. Sí. Clar. A Barcelona, clar, de cop. A Barcelona, sí. Lo rural i vell, a lo... Urbanita jove. Exacte, a la gran metròpoli. Sí. Ostres. Però bueno, estic perfectament. Oh, i tant! Sí, no, i tant. Prenent l'exatín. És bo el contacte, amb, el contacte generacional no s'hauria de perdre, perquè aparquem la gent gran com si fossin mobles vells. Sí, molt bé. I el que s'hauria de fer és anar a jugar cartes amb ells, anar a fer una mica un dòmino a la tarda, en comptes d'estar jugant a la Play, aneu al bar del poble, us quedeu allà amb en Simon i en Bartomeu, i aprendreu de la vida? Hòstia, si aprendreu. Jo hi estic d'acord, poder massa. És veritat que a vegades són... No tenen ganes de, si no tenen ganes de parlar, no parlaran amb tu. Ah, no, perquè ja no. Tenen una edat i ja està. Però tu l'avi l'has de conèixer. Sí, l'avi li has de veure quan vol parlar i quan no vol. Com el concepte, l'avi com el concepte. La meva mare va estar tota una tarda fent unes postres per la meva àvia. Sí. I va dir, mira, aquí ho tens. Se'n va menjar i la meva àvia es va menjar aquests pastissets. I li va dir, en vols més? Mama, en vols més? I la iaia va dir, amb tota la tranquil·litat del món, sí, nena, porta-me més, que aquestes merdes m'agraden totes a mi. Doncs, oita. Aquestes merdes. La meva mare, tota la tarda, cuinant és això. És la seva obligació, cuidar la seva mare. Bueno, I no tenim aquestes merdes, però què és això? Ve l'avi perquè no té filtros, l'àvia. No, no té filtre. Els avis no tenen filtre. No. Els avis no tenen filtre. Neu, no. Aneu a passar no, tardes no al bar. Que... Neu. Em recordo haver anat molt petit a un bar amb uns avis i la frase era, jo a la teva edat ja fumava. Bronca, eh?
Tenia 12 anys, tenia jo. Però és que ells a la seva edat sempre havien fet cos. Sempre, sempre. Ep, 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 que s'engega la tele. Passa? ¿De dónde lo sacaste? Andaba en la jara. De? L'has vist, Los Santos Inocentes? Un hijo de mi madre de morir en un asilo. Hauries. Molt d'avi. Sí? Ah, m'agradaria, doncs. Molt d'avi, molt de camp, un mas. Ostres. Peli meravellós, eh? Ja l'elaborem, l'elaborem. Tu hem de veure ara. Ara els la podem quedar a veure, sí, ara, mira. Sí, però ara sí, ja està començada, és no, una és llàstima. Igual, però un dia hauríem de fer una marató de pel·lícules, Jair. I ho gravem. Agafem. Tu em dius, mira, Pei, ho hem de veure aquesta, aquesta, aquesta i aquesta. I ho fem per Twitch. Ho fiquem i ho fem per Twitch o on te sigui, fiquem unes càmeres i tu em vas explicant i jo vaig veient i tal. Veus, aquest és aquell i això va així. Aquest és aquell, eh? Aquest és aquell. Ja, així bé, ho farem. Ho deixem aquí, ens quedem a veure Los Santos Inocentes i tornem, com sempre, a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu, adéu. Recoges. Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.